Totes aquestes roses són inèdites i mai han estat comercialitzades. Aquest diumenge participaven a la 15a edició del concurs internacional de roses noves del Roserar del Parc de Cervantes, un dels més prestigiats entre roseristes de tot el món. Enguany, el Premi Rosa Ciutadana ha estat per aquesta rosa vermella d'aspecte clàssic, la més votada entre les 4.500 persones que han participat en l'elecció, i el Premi del Jurat ha recaigut per aquesta rosa amb menys pètals. I és que els criteris que té en compte la ciutadania en l'elecció popular i els dels experts sovint no són els mateixos. El jurat internacional valora aspectes molt concrets, doncs com la salut, la vigorositat, la novetat de la flor, el perfum i uns matisos doncs, que el comú de les persones doncs, potser passen concretament o individualment desapercebuts, però que reunits sobre una mateixa planta fan allò que demanem a la ciutadania a l'hora de triar la seva rosa i és que es deixin enamorar. Des de divendres, el Roserar s'ha omplert de visitants que han pogut participar en demostracions florals i conferències i votar la rosa que més els ha agradat. A veure, a mi això m'ha encantat. La veritat és que totes no saps quina escollir. A mi la meva preferida són les roses aquestes, que són un color rosa molt, molt fluixet. Per a mi són les preferides, la veritat. Però bueno, és que mires al teu voltant i és tot meravellós, la veritat que sí. Vaig venir ahir, vaig votar ahir i he vingut avui per tornar per venir a veure qui havia guanyat. Molt maca, molt maca, la veritat que és espectacular. És molt, molt, i olora molt bé, molt bé. Bueno, ho és de lluny i t'impressiona. Totes les roses participants estaran fins al proper hivern al Roserar perquè la gent pugui gaudir-les, juntament amb els 10.000 rosers de 2.000 espècies diferents que hi ha plantats al parc, molts d'ells guanyadors en passades edicions.